Bé, la jornada d'avui és una jornada molt important en el marc del projecte EcoAdapt 50 perquè porta en una mateixa sala, amb una mateixa dinàmica de cocreació, participants dels diversos territoris que estan involucrats en aquesta acció. El que pretenem és avançar-nos al canvi climàtic, que ja el tenim aquí, ens volem avançar al mateix en forma de què? En forma de dissenyar mesures d'adaptació que ens permetin fer-hi front. I he dit dissenyar, ho he dit malament, hauríem de dir codissenyar, perquè justament la gràcia d'aquest projecte, la gràcia de portar junts institucions de l'administració, institucions acadèmiques, agents locals, agents que treballen al territori, és que justament entenent cadascú la dinàmica dels altres, puguem codissenyar aquestes mesures d'adaptació que ens faran més resilients al canvi climàtic. Doncs a veure, el projecte en aquests moments, després d'un any d'haver començat, estem treballant, impulsant tota la participació en els territoris. I llavors a cada un dels territoris s'ha creat ja els espais de governança, els Living Labs que els hi diem, i aquí s'està ja debatent la part de la diagnosi i la vulnerabilitat, perquè és important que els territoris identifiquin allà on són més vulnerables i els reptes que volen afrontar, i estem treballant també ja amb la proposta de començar a definir les accions que es voldran desenvolupar al llarg dels 7 anys del projecte. Breument, un Living Lab és un espai físic on hi ha diferents persones de diferents tipus, se li diu la 4 hèlix, però són les institucions, la recerca, la ciutadania i les empreses, que què fan és arribar a solucions concretes i mitjançant certes dinàmiques participatives per a recollir totes les opinions de totes les persones. Avui, a la jornada d'avui, el que hem fet ha sigut bàsicament fer una presentació aterrant el concepte de Living Lab, perquè aquest concepte pot ser molt eteri, i llavors el que ens hem dedicat a intentar reduir la seva complexitat, sé que sigui més senzill, intentar, en exemples concrets, en el cas del nostre Living Lab, Ebre Bioterritori, explicar diferents exemples de com estem treballant. El concepte de Living Lab naix baix d'una necessitat, que és que tenim actualment els problemes derivats del canvi global i del canvi climàtic, i això són reptes totalment complexos que necessiten arribar a solucions concretes i integradores mitjançant la visió de molts dels actors que seran involucrats en aquesta solució i en aquest repte. I per tant, és molt rellevant fomentar aquestes formes de treballar diferents, més integradores, més inclusives, per a recollir totes les perspectives i alinear-nos en la solució potencial de cara a l'adaptació climàtica i el canvi global. Doncs ara mateix els Living Labs del projecte en els grups d'acció local s'han constituït ja des de fa més de mig any i estan funcionant alguns també a diferents ritmes, però ja tenim els actors locals de diferents sectors que estan treballant conjuntament, s'estan debatent propostes d'accions, estan rebent els grups d'acció local aquestes propostes i ja s'han començat a definir-ne algunes i fins i tot ja a seleccionar-ne algunes d'aquestes propostes per ser implementades ja aquest mateix any.
Hi ha territoris que estan anant a una fase més avançada, que ja han rebut forces accions, les han començat a treballar i ja les han pogut seleccionar. Altres territoris han començat a rebre idees, han començat a concretar algunes accions, però encara estan en aquesta fase de definir-les i de realment poder prioritzar quines són les més importants per començar. En aquesta primera jornada el que hem fet és reunir-nos els diferents socis del Life EcoAdapt, sobretot per veure, com que tenim diferents Living Labs en tot el territori de Catalunya, veure l'estat de treball en els diferents Living Labs i així veure en quins aspectes s'ha avançat amb alguns territoris i en quins altres encara se va una mica amb un altre ritme una mica més lent, no? Llavors poder crear aquest espai per veure què s'està fent bé i també poder aprofitar els que van una mica més retrasats per temes diversos, poder agafar aquestes idees de treball. I també s'ha treballat conjuntament per ensenyar noves eines de cocreació, que la idea és que després cada Living Lab les pugui adaptar per als sectors de producció que tenen en el territori.